Bona tarda, benvinguts. És realment un veritable plaer donar-vos la benvinguda aquesta tarda. Aquesta tarda celebrem la tercera conferència magistral Jaume Sabartés. Aquestes conferències van iniciar l'any del nostre 50è aniversari, 50 anys després de la inauguració d'aquest museu que existe gràcies a Jaume Sabartés, el nostre fundador, amic molt a prop de Picasso i secretari personal de Picasso des del 1932. L'idea de la conferència és que sigui un moment important, una palestra on especialistes picassians d'alt nivell internacional siguin convidats al Museu Picasso i a Barcelona per compartir amb nosaltres el seu coneixement i els resultats de les seves noves investigacions. Avui la primera conferència va estar a càrrec d'Elisabeth Cowling, la segona l'any passat va ser Yves Lambois i aquest any tenem la sort de tenir amb nosaltres el reconegut historiador d'art Christopher Green. Christopher Green és un catedràtic de la Universitat del Courtauld Institute de Londres, però també i sobretot és mundialment reconegut com l'autoritat de Juan Gris, l'autoritat o una de les grans autoritats del període de l'avantguàrdia del període d'entreguerra, de l'art francès, naturalment de l'art britànic, i els seus coneixements sobre Picasso estan explícits en les seves publicacions dels últims 40 anys. Aquesta dècada celebrem el centenari de la Gran Guerra, un període lamentable, un event lamentable que celebrar-lo pot ser o utilitzar la paraula celebrar no sigui la més afortunada, però és un període, és un moment de revisió, és un moment d'avaluació no només del moment sociopolític, geopolític, no només de la història, però també de l'art, de la literatura i de tantes altres temes relacionats amb aquest període. I no, por supuesto, no podría ser menos tot el període artístic que estem parlant és el període del cubisme. Nosaltres, aquesta tardor, el 20 d'octubre, per ser exactes, inaugurarem una exposició centrada en un grup d'artistes que van crear durant el període de la guerra a París, específicament a París. Un grup d'artistes que tots són molt coneguts com uns dels grans cubistes. Estem parlant d'un grup centrat en tres artistes, Pablo Picasso, naturalment, Juan Gris i Diego Rivera, i inclòs també en l'exposició es tractarà l'obra de Matisse,
Léger, Braque, Maria Blanchard, els escultors Henri Laurens i Lipschitz. I Henri Laurens específicament serà un dels artistes que aquesta nit, aquesta tarda, Christopher Green ens parlarà i és un dels seus amics que es refereixi a Picasso i els seus amics, el cubisme com a realisme. Podríem dir que és una introducció i un piscolabis, em sembla que podria ser algo molt més potent, que com introducció a l'exposició que tindrem aquesta tardor, una exposició que tots aquí al museu estem molt contents de poder oferir-vos a vosaltres i a la ciutat de Barcelona i al nostre públic. Va ser una exposició molt complicada i com introducció a Christopher Green voldria dir va ser una exposició molt complicada perquè els préstecs són obres molt importants d'arreu del món, però una de les coses que és una gran satisfacció és anar als museus als Estats Units i a Europa i negociar els préstecs i que la negociació sigui sense problemes i sense complicacions, senzillament perquè la gran majoria de tots els directors i comissaris conservadors dels museus que he anat van ser estudiants de Christopher Green. Doncs la feina està més que assegurada. Sense més dir que moltes gràcies per la vostra presència, moltes gràcies a Christopher Green per la seva participació en aquesta conferència magistral i fins al proper any, que naturalment sempre el primer dijous del nostre aniversari. El nostre aniversari va ser ahir, el 9 de març, va ser el 9 de març de 1963 que el Museu Picasso va obrir les seves portes com Palau Berenguer d'Aguilar, col·lecció Jaume Sabartés i que molt pocs temps després ja va assumir el seu nom com Museu Picasso. Moltes gràcies. El primer que voldria dir és que és un gran plaer estar a Barcelona, ciutat que m'estimo molt. És una ciutat que vaig començar a estimar quan vaig venir per primera vegada l'any 80, en relació amb una exposició titulada Homatge a Barcelona. I des de molts punts de vista, jo he ret un homenatge a Barcelona des d'aleshores i sento moltíssim no poder parlar-vos en català. Però és un plaer poder parlar-vos per començar. Les instal·lacions d'art contemporànies funcionen com un espectacle, però és molt poc freqüent que una esdevingui un espectacle de masses. Una cosa així va succeir a Londres l'any 2014, quan l'enorme instal·lació titulada Terra banyada per la sang i mars de vermell va ser creada. 888.246 rajoles de roselles que envoltaven la Torre de Londres. Cadascuna d'elles era un memorial a un soldat amb nom i cognom britànic o colonial mort a la guerra del 14-18. Al voltant de 5 milions de visitants varen anar a veure aquesta instal·lació.
el que gairebé va produir una grat universal d'aquesta peça és el truc aparentment impossible d'assolir que els artistes Paul Cummins i Tom Piper van aconseguir. Un memorial que pogués ser experimentat tant al nivell més grandiós com al nivell més íntim i personal. Just abans del dia de l'armistici de l'any 2014, el crític d'art del diari britànic El Guardian, Jonathan Jones, va publicar un article en línia que era totalment hostil a aquesta visió. La seva imatge preferida, mitjançant la qual recordar aquella guerra, era el gravat d'Otodix d'una calavera farcida de cucs del 1924, del seu cicle de gravats d'Art Craig. Per a Jones, a la instal·lació de Roselles, doncs la realitat cau en una trampa. Recordar així d'una manera tan centrada en la Gran Bretanya i amb tant de color, significa que oblidem el paper que va dur a terme el nacionalisme i la realitat sòrdida de la massacre. Molt bé, jo em puc connectar amb els milions que a través de la memòria d'aquests parents podria respondre tan profundament a la instal·lació extraordinària de Cummins i Pipers. Però per mi, Jones té tota la raó de recordar-nos que allò que és estèticament preciós pot actuar com a màscara, especialment quan el record d'una tragèdia tan inimaginable com la de la guerra del 14 al 18 doncs queda implicada. El meu tema aquí avui és Picasso i els cubistes al Front Nacional francès, especialment a París, durant la guerra que els francesos anomenen la Gran Guerra. Semblaria posar en directa oposició una activitat cultural compromesa amb la puresa estètica, és a dir, el cubisme, contra la realitat de la massacre. I atès que aquest és el moment en què Picasso va continuar amb les seves exploracions cubistes i les va unir amb una història d'amor amb les belleses del realisme clàssic d'Ingres, ell, per tant, està molt i molt implicat. El meu argument serà el següent. L'obra de Picasso i dels cubistes a la Front Nacional era i només podia ser una resposta directa a aquesta realitat, o almenys a aquella realitat tal com ells la podien conèixer al Front Nacional. Permeteu-me que comenci, però, tot considerant el que el cubisme com a realisme era en l'art d'aquella època, just abans de la mobilització massiva de joves francesos que va començar el dia 2 d'agost del 1914. El meu mestre, John Golding, que va escriure un dels primeríssims llibres per analitzar històricament el cubisme pre-1914 a París, va agafar com a tema central el realisme del cubisme. El 1913, Fernand Léger va dir a un públic que aquest cubisme era el que el realisme a la pintura podria esdevenir ara que les pel·lícules, la cinematografia i la fotografia havien començat a retratar els drames socials i l'heroisme i la tragèdia de les guerres. Per a Golding, el moviment clau entre el 1912 i el 1914 no va ser realitzat per Léger, sinó va ser realitzat per Braque i per Picasso, amb la seva invenció del collage cubista i el papier collé. La realitat material de l'obra estava tan directament reafirmada com el Léger diu, però també, en el cas de Picasso, fragments reals de la vida quotidiana de la modernitat de París varen agafar un espai pictòric construïts amb plànols solapants, amb ombres que semblen avançar cap a l'espectador des de la superfície de la pintura a qualsevol que el miri. Ara hem après a llegir els articles de diari adherits a aquests petits objectes fràgils i hem sabut, a través de Rosalind Krauss i Valèmbua i molts altres, llegir les representacions pintades de Picasso i de Braque com una mena de senyals, com una mena d'escriptura. Però jo argumentaria que no es tracta únicament de grups de missatges que han de ser llegits. També són obres, els espais dels quals són construïts a través de la mirada i les superfícies dels quals conviden al tacte, activen els nostres sentits i les nostres ments plegades.
quan els activem a l'hora de percebre el món. Amb la seva simplicitat aparent, però la seva veritable complexitat, poden oferir experiències tan intenses i riques com les que ens ofereixen quan anem més enllà d'utilitzar el que tenim en el nostre voltant i quan contemplem les coses que podem veure, prenent el nostre temps per copsar el que tenim al nostre voltant, incloent-hi els missatges portats per diaris i anuncis publicitaris. Això és representació. És figuratiu, no es tracta d'art abstracte. I la meva opinió és que el formalisme és la manera errònia d'abordar aquest tipus d'obra. Com veurem, Picasso i aquells que l'envoltaven a París durant la Gran Guerra, de fet, varen abandonar el collage i el papier collé, però no varen abandonar la representació, no varen abandonar el cubisme com a realisme. En el cas de Picasso, el doble Picasso, que és tant cubista com realista clàssic durant els anys de la guerra, ha existit la tendència, almenys des dels anys 1920, de llegir o d'interpretar la seva obra cubista com a essencialment semiòtica, és a dir, farcida de senyals, i mirar els seus dibuixos realistes clàssics com si el seu cubisme ja no pertoqués al món de l'experiència perceptiva. Tal com jo ho veig, quan dibuixava Max Jacob i pintava l'Olga Koklova, ell senzillament estava aprofundint el seu compromís com a cubista per imitar la riquesa de l'experiència perceptiva, la ment i els sentits treballant plegats. I sempre seria un artista, en la meva opinió, compromès amb copsar en el sentit més profund la seva experiència directa de les persones i de les coses. Ara bé, remetent-me un altre cop al meu argument del cubisme durant el temps de la guerra com a resposta a la realitat de la massacre, voldria contextualitzar-vos l'escena historiogràfica, és a dir, la manera en què això ha estat escrit en el passat, doncs, en els darrers 30 anys, diguem. Quan el meu interès en els cubistes basats a París durant la guerra del 1914-18 es va desenvolupar per primera vegada, ja fa bastants anys, gairebé 40 anys, per no dir més de 40 anys, els abordatges formalistes al cubisme començaven a ser qüestionats. I amb el sorgiment, especialment en els anys 70, de la política de l'art com a preocupació, la política del cubisme en el 1914 va esdevenir el tema candent del moment. Estava en el centre d'un llibre que va dominar el debat sobre el tema fins fa molt poc de temps. És el llibre de Kenneth Silver, doncs titulat Esprit de corps. I jo, personalment, també he compartit amb ell la seva preocupació amb la qüestió de l'aspecte reaccionari i també radical en l'obra dels cubistes, si vistos en termes ideològics, en aquest període post-1914. Per a Kenneth Silver, el cubisme del temps de la guerra i el realisme clàssic de Picasso també no responen a la realitat terrorífica de la massacre, sinó que respon més aviat a un nacionalisme, a una propaganda nacionalista retrògrada i dretana en el front nacional. El cubisme, conjuntament amb moltes altres activitats culturals, esdevé tradicional i és cridat a l'ordre per autoprovar-se francès contra l'acusació de ser alemanys, degut a la K majúscula, com Kenneth Silver demostra. Atès que aquest era el marc discursiu dominant, podríem dir, dins el qual el cubisme del 14 al 18 ha estat considerat durant dècades. Però, paral·lelament, en els anys 1990, una interpretació alternativa va ser proposada en un llibre de Philippe de Joon, que té un títol memorable, Le silence des peintres, el silenci dels pintors. Aquí, la ideologia i la política d'esquerres o dretes va ser posada de banda. L'enfocament es va col·locar en el fracàs de la pintura, conjuntament parlant, de posar-se a l'alçada de manera convincent el desafiament de representar la guerra. Només, argumenta de Joon, la fotografia i la cinematografia, de fet, varen plantejar un repte convincent a aquest desafiament. Per d'això, els cubistes només podien acceptar el fracàs de la pintura contra la cinematografia o la fotografia i, per tant, es varen recular, varen escapar-se de la nova realitat terrorífica d'aquesta guerra moderna i varen escapar-se als problemes interns de la pintura. El lligam o connexió entre la pintura moderna i la vida contemporània, és a dir, la història,
que va ser primer introduït per Baudelaire, havia quedat trencada. Doncs, al igual que de jo crec que ara ha arribat el moment d'anar més enllà de la política del 1914 al 18, del cubisme del 1914 al 1918. Hem après aquesta lliçó molt i molt bé. No la vull desaprendre, senzillament vull continuar i, atès que ha arribat el moment de continuar, penso que hem de tornar a veure com l'obra mateixa pot ser pensada en relació no tant a la propaganda o al nacionalisme cultural, sinó més aviat en relació a la realitat devastadora del front, amb la seva maquinària de mort i de cadàvers en putrefacció. Una realitat, per sobre de tot, estic d'acord, feta visible per la distribució massiva en el front nacional de fotografies provinents del front i també de pel·lícules. Aquesta és la pantalla que volia ensenyar-vos. Ara bé, la meva manera d'analitzar el cubisme en l'obra de Picasso i dels seus amics, tal com espero poder convèncer-vos, no és la de Dajon. I també tampoc ho és la meva manera d'abordar les qüestions que ell planteja en relació a la representació i la reproducció mecànica. La meva perspectiva és positiva, la seva és molt més negativa. I ara necessito un glob d'aigua. I se'm diu que en espanyol, en castellà, hi ha una dificultat amb la paraula rebuig. Refusal and escape. Rebuig i escapament en català, almenys, no hi ha cap mena de problema. Escapar significa evasió. I jo argumentaré que el rebuig és una afirmació molt més positiva, és una negació. Existeix un altre punt introductori que voldria fer. L'èmfasi de Silver i la meva pròpia èmfasi en l'aspecte o en els motors polítics, o més àmpliament parlant, en els motors ideològics i significats ideològics, va doncs amb un èmfasi similar a l'obra dels historiadors. Quan el 1992 l'historiador Antoine Prost va publicar un assaig molt admirat sobre els memorials de guerra, que van ser eregits en enormes nombres a França després del 1918, la seva tipologia havia estat organitzada al voltant d'una distinció entre aquells memorials que utilitzen al·legories patriòtiques i nacionalistes per prioritzar el sacrifici per la pàtria i aquells memorials que utilitzen motius com, per exemple, la Mater Dolorosa o famílies plorant o la pietat, senzillament per expressar dolor, normalment en termes religiosos. El seu èmfasi era en la identitat cívica, religiosa i, podríem dir, republicana. Les identitats col·lectives. Més recentment, l'obra o el treball sobre la pèrdua de l'historiador Annette Becker ha passat d'allò que és ideològic al que podríem anomenar la microhistòria de la pèrdua individual, pel que fa al record. Des de l'any 2000 hi ha hagut una veritable avalanxa de diaris del front publicats i correspondència del front, etc. No només produïts fets per noms cèlebres, sinó també per persones desconegudes. Les figures comunament acordades per a les pèrdues, les xifres que normalment s'estenen per les pèrdues franceses són de 7,9 milions de francesos criats a les armes entre el 14 i el 18, dels quals 4,2 milions van ser ferits, 500.000 van ser presos com a presoners i 1.375.800 varen morir. Aquestes xifres són aclaparadores, són enormes, però és fàcil oblidar que cada mort, cada pèrdua és individual. Una cosa que la instal·lació de roselles de la Torre de Londres no va oblidar. Per tant, tornant un altre cop a les realitats individuals, les de Picasso i dels seus amics, jo tinc la meva pròpia pregunta que plantejar. Una pregunta que no accepta que la pintura no tingués un futur creïble dins de la modernitat al 1914-18 o que no pintar durant la guerra era senzillament escapisme. La meva pregunta és, en el país més devastat per la guerra, com va la revolució cubista sobreviure en la representació visual? I aquesta revolució va sobreviure com a projecte artístic capaç de renovació?
El meu enfocament a l'hora de respondre a aquesta pregunta dual no serà el desenvolupament col·lectiu ampli, normalment resumit amb la frase una crida a l'ordre, sinó en Picasso i els cubistes com a artistes individuals que responien a les seves realitats particulars del Front Nacional durant el temps de guerra. I és també en aquest sentit que em refereixo al cubisme com a realisme l'any 14. El treball, les obres que Picasso i els cubistes van fer, argumentaré, encara que es distanciaven completament de la propaganda, oferien maneres de dir que en aquesta guerra inhumana l'experiència individual encara podia tenir un lloc. Fins i tot si estava limitada a l'aïllament de l'estudi de l'artista. I també la pulsió inventiva i exploratòria tenien el seu paper. Qui eren, doncs, aquest grup laxe d'artistes que, conjuntament amb Picasso, van treballar durant la guerra en el Front Nacional com a cubistes? Doncs la mobilització massiva de l'agost del 1914, que va cridar les armes a l'enorme majoria, a la major part dels francesos joves, incloent-hi Georges Braque i Fernand Léger, va deixar darrere a París, treballant com a cubistes, a Picasso i alguns pocs estrangers i un parell de francesos que no estaven, preparats pel combat. Tots ells van quedar tallats immediatament de l'activitat cosmopolita internacional que era a París abans de l'agost del 1914, encara que Picasso, tal com veurem, va continuar tenint alguns contactes internacionals significatius. A part d'ell, aquells cubistes que treballaven a París van poder fer-ho gràcies al suport del seu marxant, Léonce Rosenberg, que tendeix a tenir una mala premsa, però que almenys els va mantenir treballant gràcies als seus estipendis mensuals. Ell era, també oficial. De fet, traduïa a l'anglès. Traduïa com a intèrpret francès-anglès, però quan no estaven al front ajudava els seus artistes. Com un dels seus protegits cubistes, l'italià, que va ser futurista en un moment donat, Gino Severina, diu: els xecs, els talons de Rosenberg mensuals són de 300 francs, que no era una suma principesca, però ens permetia continuar amb la nostra feina com si la guerra no existís. Aquest vespre vull analitzar, l'obra no de Severini, sinó de Juan Gris i de l'escultor francès Henri Laurent, a més de Picasso. Un altre francès que també farà una aparició, repentina aquest vespre com a cubista, un francès que era massa gran i massa atrotinat com per anar a les armes, era Henri Matisse, ni més ni menys. Fins a finals del 1917, ell també va continuar a treballar de maneres que només poden ser considerades com a cubistes. I durant l'any 16-17, la casa de Matisse, als extrarradis de París, va esdevenir un lloc de trobada per als artistes, incloent-hi a Gris, Laurent, un lloc on es podia parlar d'art i on es podia parlar de cubisme. Per tant, pensem en la París en què aquests artistes varen sobreviure durant la major part dels anys que va entre el 14 i el 18. La primera cosa de la qual ens hem d'adonar és l'horror, el terror. L'horror del front era senzillament inescapable. I això es devia a la velocitat amb què els alemanys avançaven cap a París des de les primeríssimes setmanes de la guerra. Aquella tardor del 1914, després de la primera batalla del Marne, el front occidental estava a poc menys de 100 quilòmetres de París, en el seu punt més proper. Si veiem aquí a París en aquest mapa, a l'esquerra podem veure el front. Veiem que el front estava molt a prop de la ciutat i no va canviar més que uns pocs quilòmetres durant els 4 anys d'assetjament. La gran part de la França nord-oriental estava sota ocupació. El terme envaït és el terme preferit, més que ocupat. Havien estat envaïts. París estava senzillament farcida, literalment farcida de refugiats. Molts tenien parents i familiars que havien estat agafats per la invasió. El mateix germà de Matisse estava entre els civils del seu poble natal, Bouin-en-Vermandois, que havia estat fet presoner, i la seva mare es va quedar atrapada allà, al poble de Bouin, durant tota la guerra sota ocupació alemanya.
La mera escala de la tragèdia significava que va afectar gairebé cada vida individual al Front Nacional i tota una generació es va veure afectada, la dels cubistes, sobretot artistes que estaven en els seus 20 i 30 com Braque i Léger. La mobilització senzillament va ser una activitat que els va afectar a tots. Entre el 1914 i el 1918, de l'1,1 milió de parisencs que tenien l'edat reglamentària per ser mobilitzats i cridats a les armes, 880.000 varen ser mobilitzats. I el 14% d'aquests 880.000, és a dir, 123.000, de fet, varen morir. I més de la meitat d'ells varen ser ferits. Molts d'ells varen quedar secs o varen ser mutilats. De fet, Braque va ser un d'aquells que va ser ferit. Havia lluitat al front del Marne a setembre abans de rebre una ferida gairebé mortal al cap l'11 de maig del 1915. Ell era un jove oficial en un regiment que havia perdut en un mes més de 600 oficials i 16.000 soldats, tots per guanyar només que 3 quilòmetres de territori. Tothom, més tard o més d'hora, tenia amics o parents o contactes quotidians en els bars locals o a les cafeteries locals que havien estat afectats per una pèrdua. L'ansietat estava a tot arreu. Una de les xifres que a mi em sembla més interessant és que sovint eren els cambrers dels cafès i persones d'aquesta mena els que eren els que més morien entre els parisencs. El que va fer que no només les pèrdues, sinó el caràcter absolutament deshumanitzat d'aquesta guerra i que fos inescapable és, com argumenta Dajon, la distribució massiva d'imatges reproduïdes mecànicament. A les revistes il·lustrades, especialment Le Miroir, les planes d'imatges en blanc i negre encara transmetien, doncs, un aspecte d'autenticitat. La premsa estava sota control, com tota la correspondència també, però Dajon demostra que les imatges veritablement xocants del moment mateix de la mort i també de cadàvers desmembrats i en putrefacció varen arribar a les planes del Le Miroir. I a partir del 1915, les pel·lícules amb metratge del front es podien veure als cinemes. Era senzillament impossible a París evadir-se o ignorar la realitat de la guerra. Les notícies d'aquells perduts, morts o ferits al front eren coneguts en pocs dies. Braque, com us dic, va ser ferit a començaments del mes de maig del 1915. L'1 de juny, Juan Gris ja va poder escriure al seu marxant de la preguerra Kahnweiler a Suïssa explicant-li que Braque tenia un tret al cap, que havia estat sotmès a una trepanació i que estava fora de perill. Juan Gris, Picasso i la resta havien sabut que Braque estava ferit sense detalls des de feia 15 dies ja. En altres paraules, havien sentit les notícies un parell de dies després de l'esdeveniment. Braque era un dels milers de ferits que farcien els hospitals el 1915. El dolor d'aquells que havien perdut algun estimat, la por pels amics, l'ansietat estava present a tot arreu, però per sobretot l'autenticitat mortal de les imatges reproduïdes mecànicament i de les imatges en moviments varen introduir aquesta guerra en la vida quotidiana de tots. I amb la gris modernitat de la reproducció mecànica va entrar la modernitat implacable d'aquesta guerra. El que és més interessant per nosaltres quan mirem enrere a l'existència quotidiana d'aquests artistes en el Front Nacional de París són les traces que ens han deixat els seus contactes amb els seus amics, que també varen testimoniar la massacre d'aquells que estaven al front i les respostes que queden paleses. Voldria analitzar els casos de Laurence i Gris abans d'analitzar el cas menys clar de Picasso. Analitzem-los paral·lelament amb algunes imatges de les seves obres. Veureu com una obra que pot estar plena d'energia o fins i tot en un moment donat ser una obra serena surt d'unes vides consumides per l'ansietat, per allò que s'anomenava el sacrifici de sang continu. Henri Laurent
va veure com li amputaven una cama degut a una osteotuberculosi al voltant del 1910. De manera que ell va ser un dels pocs parisencs que no va ser cridat a les armes. La seva correspondència amb Leon Rosenberg, que sovint estaven al front, ens dona una idea del que pensava entre el 1916 i el 1918. Va ser la seva amistat, l'amistat de Laurent amb Braque, el que el va fer passar d'una escultura decorativa a fer construccions cubistes. Us vull ensenyar això. Molt bé, aquí el tenim. Però ell sabia que les construccions de Picasso de l'any 1912 al 14 i probablement durant l'estiu del 1916 escriu a Rosenberg de la seva gran alegria en veure a Picasso al seu estudi, és a dir, que sí que visitava Picasso. Parla de la riquesa de Picasso en les seves idees pictòriques, que és un gran dibuixant. Pel que fa a la seva resposta davant les notícies del front que li dona Rosenberg, que aquell estiu està en el front del Somme, aquell estiu del 1916, tenim una carta eloqüent, no datada, que certament va ser escrita en aquest mateix moment, és a dir, a l'estiu del 1916. Va ser enviada des del camp, des dels boscos, que es troben just a la part occidental de París, on Laurence havia trobat una miqueta de calma i es va distanciar del soroll de la ciutat i on va poder produir obres relacionades a aquestes dues peces que ensenyo en pantalla. Però Rosenberg li havia enviat un recompte molt detallat de la seva experiència al front. I aleshores, fins i tot en aquest cas, en el bosc, Laurence no es podia escapar. Laurence assegura a Rosenberg del seu suport total i de la seva consciència de la grandesa i de la gravetat del que s'està assolint a les trinxeres franceses i diu que cada vespre senten el so de la metralla, el som, i de manera menyspreant desacredita qualsevol que pugui relaxar-se quan cada detonació que senten pot significar la mort. També hi ha més que s'ha de dir en el cas de Juan Gris, que havia estat el més independent i tanmateix el seguidor més proper de Picasso entre el 1911 i el 1914. I col·loco aquestes dues obres per indicar la seva relació. Va ser Picasso el que va assegurar que Juan Gris fos acceptat per Rosenberg, ara que el seu marxant de la preguerra, l'alemany Kahnweiler, havia estat tret de l'escena. I el 1916, Juan Gris va ser un dels primers que es va unir a Picasso a l'hora d'unir-se a les seves exploracions cubistes i d'unir-les amb dibuixos realistes clàssics, de vegades fets amb postals en blanc i negre dels museus. Aquesta, una postal de Velázquez, per exemple. El 1917, Gris actuava com una mena d'intermediari entre Leon Rosenberg i Picasso. Posteriorment, a finals del 1916, està orgullós de dir al marxant que la seva relació amb Picasso és envidiablement flexible. Distant, quan Picasso, tal com ell ho deia, se n'anava de la bola, o amb les seves paraules, més propera a aquesta relació quan Picasso es calmava. La correspondència de Gris amb Rosenberg ens diu molt més que la resposta de Laurent pel que fa al que estava succeint en el front. Hi ha algunes cartes reveladores, per exemple, pel que fa a la seva amistat mútua d'ell i de Picasso, pel campió del cubisme, l'escriptor Maurice Reynal, que havia sobreviscut a les trinxeres des del començament fins al final de la guerra i amb qui Gris estava en constant contacte. Les seves cartes de recolzament a Reynal en el front van ser publicades amb traducció anglesa per Douglas Cooper fa de temps. Però no parlaré d'això, parlaré de la seva relació amb Rosenberg el mes de març del 1917, just abans de l'ofensiva francesa desastrosa al Chemin des Dames i, la rebel·lió, l'amotinament darrere el front que la va seguir. Gris li diu a Rosenberg que Reynal està patint les misèries de les trinxeres a l'abril. Reynal li escriu que està al forn el mes de maig, ha
escapat la mort per molt poc. L'ansietat i la desmoralització que Reynal porta amb si de les trinxeres és altament contagiosa. Al final del 1916, Gris escriu que en la partida del seu amic a les trinxeres, conjuntament amb l'ansietat que sent que tothom té a París, l'ha deprimit tant que no pot dedicar-se de manera seriosa a la seva feina. Això és de l'estiu del 1916. Al desembre, novembre-desembre, hi havia poca obra produïda aquell any per part de Gris. I tanmateix, una cosa queda ben i ben palesa. L'obra de Juan Gris va quedar per ell era el que veritablement era important, independentment del que el sentís del front. En aquella carta de finals del 1916, Rosenberg, gairebé, però no del tot, iguala el ser capaç de treballar amb tenir el coratge de viure. En d'altres paraules, treballar significa sobreviure. A l'estiu del 1916, quan no va voler exhibir amb una exposició, doncs, amb el couturier Paul Poiret, va escriure que la vida artística pot ser llançada un altre cop quan els peluts, és a dir, els soldats al front, com Reynal, tornin a portar roba de civils. El seu cubisme era un afer privat, ara per ara, entre ell i Rosenberg i alguns pocs amics i coneguts. I només esdevindria pública aquesta obra, va dir, quan la massacre hagi acabat, quan la vida pugui tornar a renéixer. Obtenir una idea clara de la resposta de Picasso i del que sabia de la guerra a les trinxeres per part dels seus amics és molt més difícil. De fet, jo diria que és impossible saber-ho. I sempre serà un gran punt interrogant sobre com Picasso va respondre, com va respondre, de fet, a la guerra. Ell certament estava en contacte amb molts que li podien explicar. Estava en contacte amb Rosenberg, evidentment, estava en contacte amb Braque, fins que va ser greument ferit el mes de maig del 1915, i sobretot estava en contacte amb Guillaume Apollinaire, que va continuar amb una correspondència molt prolífica amb ell a partir del moment en què es va presentar com a voluntari el mes de setembre del 1914. Apollinaire es va presentar com a voluntari a Files, just abans que va ser ferit i evacuat del front el mes de març del 1916. Apollinaire va anar al punt, a finals del 1915, a enviar a Picasso un anell que havia fet de les deixalles metàl·liques que trobava a tot arreu rere les línies, rere els fronts. Però sembla que aquest anell mai no li va arribar a Picasso, segons la correspondència. Però és un anell que va ser enviat. I, doncs, la fabricació d'objectes petits com aquests utilitzant les deixalles del front és una cosa que molts soldats feien en aquell moment, a mesura que intentaven avançar. I aquest és el tipus de cosa que feien per, doncs, matar el temps mentre esperaven a avançar des de la trinxera. Sí, el 1914-1915 Picasso va decorar algunes de les seves cartes i targetes a Apollinaire amb alguns decorats patriòtics. Aquí, per exemple, la seva mà com un tricolor. I sí, un Vive la France, un Visca França, amb unes característiques de ceràmica una miqueta kitsch a la seva natura morta del 1914. Però Picasso mai no li diu a Apollinaire del que pensa del que està succeint. Senzillament, doncs, es manté al dia amb els seus amics. I el seu patriotisme és més aviat un patriotisme, doncs, caricatura o de mofa, més que no un patriotisme real i sincer. El que és més, aquells que s'autoanomenaven cubistes conservaven alguna cosa d'aquell cosmopolitisme tan dramàticament perdut al món cultural parisenc aquell agost del 1914. Li va vendre a Rosenberg, doncs, la pintura que li va vendre, però mai no va signar un contracte amb Rosenberg. I encara a l'octubre del 1915 estava venent al mercat de Nova York a través de Marius de Zayas. Quan Diaghilev va arribar a París el 1916, va ser per presentar a Picasso amb Cocteau i Sazie
en el ballet Parat. Diaghilev va començar a comprar com un boig en els estudis de Joan Gris, Leroy i d'altres, però va ser Picasso només el que va portar amb si i amb els ballets russos a Roma el 1917 i després, posteriorment, després d'estar a París un temps, el va portar a Madrid i a Barcelona. Quan la Parat va ser inaugurada a París el mes de maig del 1917, Laurence i a Gris els va encantar. I també a tots els cubistes que van escriure a Rosenberg sobre això. Rosenberg estava, doncs, a l'exèrcit i, per tant, no va poder veure-ho. Potser una de les coses més atractives dels dibuixos de Picasso per a aquests artistes era el seu caràcter cosmopolita. La seva cortina francesa i italiana, els seus mànagers francesos i americans i la noia americana. Molts han comentat sobre el futur dadaista Francis Picabia, que va respondre a començaments del 1917 a l'aparent tornada de Picasso a Ingrés i a l'Acadèmia. Però també val la pena esmentar el comentari de com Picabia no vol parlar de l'aparent ingrisme de Picasso, que sembla tan francès. Diu Picabia, Picasso és espanyol de part de pare, italià per part de mare, la qual cosa no és veritat, evidentment, i francès per la seva educació. Al igual que Picabia mateix, malgrat la guerra, Picasso encara és un cosmopolita. El consens ara sembla ser que Picasso, un pacifista durant tota la seva vida, es va comportar com a pacifista durant tota la guerra, que és la visió de molts. Senzillament, però, creure que la guerra i el mal no és senzillament creure que la guerra és el mal no és el mateix que està activament contra la guerra. Matís, el patriotisme del qual va romandre fort, encara podria escriure a Rosenberg, a finals de 1915, que havia trobat doncs, un tractat pacifista notori de Romain Rolland, au-dessus de la mêlée, i que va trobar que era molt, molt confortant. Rolland va posar en el punt de mira especialment l'imperialisme i les atrocitats militars dels alemanys i li va donar molta atenció als presoners militars i civils, igual com, per exemple, el germà de Matís. No existeix cap mena d'evidència que Picasso s'interessés en absolut en textos com aquest o, doncs, de la pau a tota costa el 1917. El ser obertament un pacifista era cada vegada més perillós després de l'article de Clemenceau en el diari pacifista Le Bonnet Rouge a l'estiu del 1917, especialment després que Clemenceau va agafar el govern el mes de novembre. I la doctrina de Clemenceau de guerra total va fer que qualsevol dubte contra la guerra fos perillosa. Picasso sempre va donar suport a Apollinaire, l'escriptura del qual, a partir de mitjans del 1916, quan estava a París, cada vegada es basava més en un patriotisme fervorós. I va treballar el 1917 i el 1918 conscientment com a censor per actuar com a censor de la premsa. Picasso no era un activista per la pau de cap de les maneres, però a mesura que continuava treballant com a cubista, com a dibuixant realista clàssic, com a dissenyador pels ballets russos, ell, al igual que els altres, la resta que no tenien un tant contacte cosmopolita com ell, no podia escapar-se de l'horror de la massacre al front occidental. La modernitat d'aquesta guerra segurament era l'aliment ordinari de la cinematografia i dels mitjans il·lustrats, però paradoxalment aquesta guerra ultramoderna li va robar a París la seva pròpia modernitat. I això va tenir un impacte demostrable, almenys en part de les obres produïdes pels cubistes. I una que em sembla especialment interessant des d'aquest punt de vista és aquesta pintura bastant meravellosa de Juan Gris a la ciutat que abans de la guerra havia estat anomenada la ciutat de la llum, més il·luminada fins i tot a la nit. Juan Gris
fa de la llum un luxe, doncs col·locant-la contra un Montmartre enfosquit amb un únic fanal de gas no encès a la dreta. Després de les 10 de la nit, tota la il·luminació dels carrers quedava apagada i París quedava enfosquida. El transport, incloent-hi el metro, va ser reduït. La gent es veia obligada a caminar i anar en bicicleta a tot arreu. La calefacció era un altre luxe. Els hiverns, especialment l'hivern de 1916 i 17, aquests hiverns mataven els més grans i els més joves. A mesura que els recursos als hospitals es concentraven només en els ferits de les trinxeres. De vegades la pintura cubista durant la guerra treu el que podríem anomenar les qualitats mateixes de la privació. La severitat formal, colors apagats, doncs un rebuig a les imitacions sensuals del tacte, com veiem aquí en aquesta obra de Juan Gris. Fins i tot allò que era més colorit a les carrers de París quedava dominat per la guerra. A les muralles, propaganda, doncs valles publicitàries, informació sobre la guerra, propaganda, imatges de propaganda de gran escala i de petita escala a tot arreu. I aquí a l'esquerra podeu veure una targeta postal que va ser enviada per l'amant de Picasso, Eva Guell, a Max Jacob, dels dos a Avinyó, al novembre del 1914, just abans de tornar a París. I el que presenta és una ciutat belga, després del bombardeig alemany, i evidentment és una targeta postal que actua com a propaganda de guerra i publicitza el barbarisme dels exèrcits alemanys. París era una ciutat absolutament submergida en les imatges de la guerra, però alhora era una ciutat robada de si mateixa, en comparació a la ciutat que havia pintat Manet, la ciutat com a espectacle consumista. Els cubistes van respondre senzillament suspenent la pintura a la modernitat. I l'evidència més clara de tot això és el que li va succeir al collage. Picasso va deixar de fer collages i papiers collés quan França va precipitar-se en la guerra del 1914 i va pintar retrat de nena jove. Però aquest és un tema, una jove, doncs, que presenta la seva millor roba amb la ciutat de la moda. I Picasso aquí ha establert que moltes de les característiques decoratives d'aquest retrat de jove són versions pintades d'articles de paper. Això és un paper collé real, si podem anomenar-lo com a tal. Aquell estiu i aquella tardor, a Cotlliure, com a veí de Matís, tenim el període candent de Gris com a artista de collage, però de tornada a París, ell, al igual que Picasso, va descartar el collage completament. Per ells, ja el collage no jugava un paper en la seva obra. No existia un paper pels fragments de la cultura del consum i de la informació. Probablement després de la declaració de la guerra, Juan Gris havia col·locat una part del diari Le Socialiste des Pyrénées Orientales, el socialista dels Pirineus Orientals, en un paper collé. Aquí ho veiem a l'esquerra. I en fer això, va alliberar associacions amb la campanya contra la guerra que just abans de la guerra havia portat a l'assassinat del polític socialista Jean Jaurès. El 1913, Picasso havia conservat alguns dels seus papiers collés amb titulars de diari, columnes, com Patricia Leighton ens diu, que va mantenir els parisencs actualitzats i informats sobre la guerra dels Balcans, la guerra que va precedir a la Gran Guerra. A partir del 1915, si Picasso o Juan Gris permeten la paraula jornal, és a dir, diari, introduir-se a les seves pintures, és com si els periodistes s'haguessin intromès. I deixant de banda la seva ceràmica kitsch, on clama «Visca França, vive la France»,
durant tota la guerra, ignoren no només les notícies, sinó també les imatges patriòtiques de la guerra. Atès el paper central que la cultura popular va tenir en els col·legis pre-bèl·lics i la presència de la cultura bèl·lica popular patriòtica, això considero que és molt més que una senzilla omissió, és un rebuig. Aquests artistes estan refusant, estan rebutjant com a artistes permetre que la guerra digui res a la seva obra, o que la seva obra digui no res sobre la guerra. Amb una guerra tan aclaparadorament present a París, tant de manera real com psicològica, una obsessió, com Braque ho va dir, l'obra de Picasso i dels cubistes no pot ser tractada senzillament com una tentativa per continuar com si no res estigués succeint. Ningú que va veure la seva obra podria ignorar el que no era dit. La pregunta és, com hem d'abordar, com hem d'entendre aquest rebuig? Es tracta, com argumenta Dagen, una deserció, és a dir, una escapatòria. Al desembre del 1914, quan Matisse va ser rebutjat perquè no era adient pel combat, va ser convençut pel seu amic polític Marcel Sembat que era un ministre del govern, que continuar pintant era un deure patriòtic. La pintura com a deure és un missatge que ha de ser pres de les seves cartes al seu amic fauve, Charles Camoin, en el front. I cartes on Matisse parla de la pintura més que de la guerra, perquè ell sap que, fins i tot al front, Camoin no té cap mena de dubte de que fer pintura és important. Pintures que no han de tenir absolutament res a veure amb la guerra. A marxar a l'agost del 1915, Camoin va parlar sobre els problemes de Matisse amb la seva nova versió gairebé cubista d'una natura morta holandesa del segle XVII. No se li hagués acudit mai preguntar per què aquesta obra no tenia res a veure amb la guerra. En els mitjans de l'època de la guerra, que simpatitzaven amb els cubistes, per exemple, Nord, Sud i Sic, el patriotisme continuava o rematxava amb insistència que l'art hauria de ser separat completament de l'esforç bèl·lic col·lectiu, encara que aquestes revistes doncs formaven part de l'esforç col·lectiu de la guerra. A l'estiu-tardor del 1916, doncs la revista Sic, de la mà del seu editor Pierre-Albert Biraud, va compartir la seva dedicació plena als aspectes científics i a la recerca científica amb la seva dedicació als pintors i als problemes de l'art. Pierre Roderdy, amic de Gris i de Picasso, va utilitzar la revista Nord-Sud, que ell va editar, per rebutjar l'afirmació de que els diaris pacifistes eren d'avantguarda. Estem parlant del 1917, en el mateix moment que Clemenceau va iniciar la seva campanya per eliminar tots els pacifistes i considerar-los com antipatriotes i treure'ls a tots al Senat. L'argument de Roderdy és que l'art està per sobre del periodisme, per sobre de la propaganda i per sobre de qualsevol tipus de campanya, incloent-hi les campanyes bèl·liques o les campanyes a favor de la pau. Just abans de l'armistici, quan escrivia a la revista Sic, Roderdy insistia que el que comptava per sobre de tot era la independència solitària de l'artista. L'estudi, en el seu aïllament, era l'espai en el que l'experiència viscuda per l'individu, moment a moment, encara podia comptar en aquesta guerra industrialitzada. Aquí la vida d'un individu ja no era trivial. I a París, la reducció de cada individu, de cada soldat al front, de cada soldat individual davant una xifra, era una cosa que a ningú li podia passar per alt. Apollinaire va iniciar la guerra en un regiment d'artilleria. Estava encantat durant l'entrenament per la precisió abstracta i matemàtica de les màquines de mort, per l'artilleria. Les mesures eren calculades en gran precisió per lliurar, com ell diu en una de les cartes que va escriure a casa seva, per donar resultats grandiosos. L'assassinat massiu era el resultat d'un càlcul abstracte. Quan Picasso va enviar Apollinaire el seu dibuix, caricaturesc, d'ell mateix com a guerrer heroi, amb fins i tot un sable,
va incloure, i aquí segurament ho podeu veure, a la part inferior dreta, el que sembla ser un petit dibuix abstracte, fins que ens adonem que, de fet, se suposa que és el pla d'un oficial d'artilleria per, doncs, disparar. Picasso, de fet, està responent amb això a l'entusiasme del seu amic per l'eficiència abstracta de la seva nova professió com a artiller. Fernand Léger, en una carta escrita a casa seva el mes de maig del 1915, anomena aquesta guerra, dominada per la capacitat de l'artilleria de matar i mutilar a mesura, l'anomena abstracció pura, més pura que la pintura cubista mateixa. Com us he ensenyat, hi havia, fins i tot al front, espais en els que Apollinaire i innombrables altres podien ser i actuar com a individus, doncs preparant anells o d'altres objectes. I Apollinaire fins i tot va trobar un espai per escriure poesia, enviant poesies a la seva estimada Lou, que senzillament se solapaven amb allò imaginat, com si la guerra pogués ser una cosa màgica, fins i tot maca. Però la invasió mecànica de l'individu era la irresistible realitat de la vida, especialment al front. La ficció elaboradament construïda del poilu, del pelut, en la premsa popular, resistint en la seva acceptació humorística de qualsevol duresa, o el romanç, doncs, d'un pilot d'avió com Georges Guymemer, doncs, com si fos un cavaller medieval, eren tentatives vanes de denegar la realitat deshumanitzada. I a partir del 1916, fins i tot en el front nacional, en els suburbis de París, la màquina bèl·lica estava devaluant l'individu com a mesura que els mètodes de producció massiva nord-americans varen produir doncs, molta munició a expenses de l'artesà capacitat. La decisió dels cubistes de veure fins a on la seva revolució els podia portar, cadascun d'ells individualment, era una resposta directa davant la devaluació de l'individu, la devaluació de la capacitat, de la voluntat i de la intel·ligència. Aquesta guerra de destrucció mecànica massiva va fer que cada experiència individual fos intensament viscuda, independentment de que l'escala fos molt petita, i que cada decisió individual fos presa de manera lliure, especial i preciosa, com no havia pogut ser abans de l'agost del 1914. Els escriptors en diaris com Nord-Sud i SIC poden haver separat la cultura d'avantguarda de la propaganda, però no podien lliurar-se completament l'obra que havia estat feta en els estudis de l'empremta d'aquesta guerra deshumanitzant. El que era tan personal de gran part de l'obra cubista produïda sovint porta el ressò inigualable, inconfusible, de tot el que és impersonal de la mecanització i de la construcció d'enginyeria. Jo penso que és molt evident en un aspecte de l'obra de Picasso, que era el tema d'una exposició que jo vaig comissariar aquí fa alguns anys, les seves figures que són objectes i els seus objectes que són figures. Tenen el seu començament abans de la guerra, fins i tot el 1912, com podem veure, però varen proliferar durant la guerra. Els directors d'estampació a l'Apparat són edificis absurds. Les natures mortes en llars de foc o amb taules tipus pedestal són figures fàcilment llegides, i si ho són, aquesta mobilitat pot tenir una animació d'autòmates. El ressò de la màquina en els objectes d'automató de Picasso, evidentment, és, molt subversiu. Si les interpretem com a figures, i aquí estem parlant de semiòtica, són absurdes i al mateix temps són bastant destorbadores. El ressò del perfeccionisme de la màquina en la precisió d'un Juan Gris, per exemple, no és en absolut subversiu. Allò personal i allò impersonal efectivament es troben en situació de tensió, com és el cas també en les obres dels altres contractats per Leon Rosenberg, especialment el 1918-19. Juan Gris decisivament emmascara els processos inventius lliurement perseguits que portaven a decisions que permetien que obres com aquestes cristal·litzessin. I Henri Laurence també és un d'aquests casos.
Els collages de Picasso i de Braque i els papiers collers dels artistes del 1912-14 i les construccions multimaterial de Picasso en el diari il·lustrat de la preguerra l'Histoire de Paris tenen un aspecte que accepta la impermanència efímera que portem tots a dins. Però aquest no és el cas de les construccions de Laurence. El pare de Laurence era un constructor de barrils. Era un gran ebenista i sabia com treballar i tallar el metall. Laurent també havia estat format com a artesà, treballant els detalls esculpits dels nous edificis del Montparnasse, del districte 16, que varen, construir-se a París abans de la guerra. A diferència de Picasso, Braque utilitzava, paper de paret que imitava la fusta per significar fusta i, diaris o publicitat retallada per significar diaris i publicitat. Treballant amb les seves construccions, Laurence també utilitzava papers, alguns més fins, d'altres menys, per assenyalar diferents materials a les construccions que projectava. I, mentre escrivia a Rosenberg durant l'estiu del 1916, insisteix en que el que vol que cada forma faci a les seves construccions és expressar la densitat real i el caràcter del metall, vidre o fusta que utilitza. Ell pensa en el material, en el paper que juguen els materials en la seva escultura, molt similar al que els constructivistes russos anomenaven factura. De fet, ho van anomenar factura poc després. Podríem dir que pensa en els seus materials com a fets que han de ser, afirmats amb tota honestedat. Picasso, com a artista de collage, gaudeix amb la burla quan parlem dels materials. Aquí fa alguns papier-collé falsos i ens està tendint una trampa. La construcció cubista que va fer, que veiem a la dreta, durant la guerra, probablement va ser realitzada el 1915. Està tota feta de metall, però cada superfície està pintada per enfosquir justament aquest fet. Les qualitats dels materials de Laurence com a materials en les seves construccions, per a ell, són un tema de preocupació central. Treballa per treure el que ell creu que són les veritats materials, veritats que no canvien. Aquestes construccions poden, fruir amb la inventiva i l'energia individual, però tècnicament són immaculats. Són immaculats com a objectes materials, són durables, estan fets per durar. Quan s'aplica al cubisme de Gris o de Laurence durant la guerra, aquesta pulsió cap a, la veritat material, la compleció material, allò que no té trampa. Aquesta relació directa i honesta entre el caràcter material de l'obra i, les coses lúcides i la presència i la reexperimentació d'aquests materials. Alhora, el treball és un, amb la idea que el cubisme, durant la Gran Guerra, arriba col·lectivament plegat com a resposta a una crida a l'ordre. Aquesta idea és fàcilment vista amb l'afirmació de Leon Rosenberg de parlar de l'esforç modern. L'esforç com a disciplina cohesiva, com la mística d'un esquadró al front. Aquesta idea, la idea d'una pulsió cap a l'ordre, està alineada tan clarament com Rosenberg desitjava amb la declaració de la guerra total de Clemenceau a finals del 1917, quan cada individu al front nacional havia d'estar amb cada poilu, amb cada pelut, a les trinxeres, amb un esforç col·lectiu que els portés a la victòria. I no podem ignorar que durant tot l'any 1918, tant Juan Gris com Henri Laurence varen anar cada vegada més cap a un ordre cohesionat i cristal·lí a les seves obres. Laurence, amb les seves construccions multimèdia del 1917, treballant amb pedra i terracota per fer unes escultures meravelloses, totalment arrodonides, sòlides, i ja no senzillament un grapat de fragments junts. Durant tota la guerra, Picasso era capaç d'una
d'un ordre estructural immaculat comparable com a cubista, però també era capaç de deixar l'obertura impredible del seu procés de presa de decisió a la superfície pictòrica. Dues obres utilitzaré per ensenyar-vos el que vull dir. Aquesta natura morta, com si es tractés d'una joia amb una ampolla d'anís al mono a l'esquerra de l'any 2015 i home al davant d'una llar de foc del 1916 a la dreta, amb una idea clarament incompleta del que és una habitació. El procés de presa de decisió a l'impromptu de Picasso ha de ser considerat així. I després, dues pintures fetes per Picasso com a cosmopolita que va viatjar amb Diaghilev el 1917. L'Arlequí i la dona amb collaret pintat a Roma, que diu que tenia la claredat, aguda d'un ingrés, i l'obra Figura amb bol de fruita pintada a Barcelona i que forma part de la col·lecció del museu. He canviat d'opinió en relació a aquesta imatge, tal com la veiem ara al museu. Jo penso que és una imatge ara que Picasso veritablement no va arribar a acabar. Penso que va abandonar aquesta idea. I més que abandonar-la, la va abandonar quan va deixar Barcelona. Va haver d'abandonar Barcelona ràpidament per tornar a París amb l'Olga i va deixar la pintura aquí. I no la va portar a l'extrem que l'hagués pogut portar. Però podem veure la connexió existent entre aquest Picasso no acabat i el Picasso obertament inacabat. Barcelona també és el lloc on Picasso va desafiar qualsevol idea de que el cubisme oferís un futur cohesionat. I això va quedar confirmat per la seva transferència del clàssic pintura que ja no imita Ingres, sinó els vuitcentistes catalans. Si Picasso va ser criat a l'ordre, no va ser dins d'una idea tancada al cubisme com a estil i el realisme de la figuració clàssica oberta, tal com he suggerit al començament, sinó que subjau el seu compromís amb l'art com a representació, el seu realisme com a cubista també. I això és una cosa que no tinc el temps aquí d'argumentar de manera profunda aquest vespre, però que m'agradaria poder fer-ho en un altre moment. Tanmateix, ni els cubistes de Rosenberg estaven compromesos al cubisme com un estil cohesionat únic. I és aquí on ells, com a individus, romanen tan visibles. Tant Laurence com Gris van treballar amb més d'un estil com a cubistes entre el 1914 i el 1918. Hem vist com Laurence va passar de les seves construccions multimèdia en pedra i terracota. Gris, com ja he esmentat, va ser els seus propis dibuixos realistes clàssics i com a cubista va fer almenys 4 canvis clars entre diferents tipus de cubisme a nivell d'estil. Canvis fets amb la mateixa qualitat abrupta. En aquestes diferents trajectòries individuals d'aquests cubistes que van continuar treballant durant tota la guerra és on hem de veure la seva pròpia independència creativa. Durant els primers 3 mesos del 1916, Juan Gris comença a utilitzar punts puntillistes, fent la seva pròpia exploració de com els colors canvien com a resposta mútua. Hi ha una exploració molt més seriosa en el seu cas que la que va fer Picasso. A començaments de l'estiu del 1916, alguns mesos més tard, va canviar a un chiaroscuro més enfosquit, un cubisme més chiaroscuro, més en to amb l'austeritat de la guerra. A finals del 1917 va començar a marcar l'espai pictòric amb la definició fragmentària dels seus objectes de natura morta, on la distinció entre figura i rerefons no pot ser realitzada i els objectes són impossibles de llegir, com una mena de desordre desorientador que amenaça envair-ho tot. Però pocs mesos més tard, a la primavera del 1918, de fet només 4 mesos més tard, en aquest cas, la crida a l'ordre del cubisme que he esmentat anteriorment torna a tenir les regnes sota control. Els objectes poden ser llegits fàcilment i les estructures emmarcadores fan la seva feina emmarcadora i la guitarra
i l'embolcall espaial estan inseparablement junts. En el cas de Gris, no és ni tan sols possible de parlar d'una única empenta clara cap a l'ordre. La seva obra pot anar entre el desordre i l'ordre. Amb la idea d'una crida a l'ordre, normalment s'associa la idea que el cubisme es va sotmetre al que va esdevenir durant la guerra la idea dominant de la cultura francesa com a clàssica i llatina. Si Picasso s'alinia amb Ingres, Gris s'alinia amb Camille Corot, normalment. Els dos són, diguem, fonamentalment francesos. Estem, doncs, a les imitacions introduïdes per Kenneth Silver i la seva anàlisi sobre l'avantguarda de la guerra. Aquestes limitacions eren, efectivament, un aspecte integral de les realitats a les quals havien de fer front els artistes. I tanmateix, les teories de la postguerra i de la guerra de Pierre Reverdy, Paul Dernay i d'altres, mai no es va utilitzar el terme o la idea de classicisme per col·locar l'esforç col·lectiu per sobre de la visió i de la invenció individual, i no va sucumbir mai a la idea unificada del cubisme com a estil. La meva pròpia interpretació política i la de Silver d'aquest estètic idealista de l'ordre i de vegades de la idea nacionalista del classicisme no són idees que han estat invalidades pel canvi d'atenció de l'obra de cada artista individual a allò que és individual. Cada individu, especialment sota condicions de guerra, finalment és un individu produït socialment. Però, a mesura que l'atenció canvia d'allò que és col·lectiu, social, cap a allò que és individual, a les respostes individuals, no només pel que fa al clima repressiu de la guerra, sinó també al valor minvat de cada vida individual en aquesta guerra, a mesura que l'atenció canvia de l'individu, esdevé possible pensar sobre l'anomenada crida a l'ordre dels cubistes de maneres que no es concentrin exclusivament en la política de la cultura. Aquí ens remetem a l'obra real dels cubistes, l'obra veritable que feien i les vides que vivien al front durant tota la Gran Guerra. Jo em trobo aquí redesplegant arguments que ja vaig desplegar fa alguns anys en el meu llibre titulat Picasso, Arquitectura i Vertigen. Quan analitzo quin tipus d'oscil·lació us he demostrat, en el cas de Picasso, entre allò que és deliberadament inacabat a allò que no està acabat. També podria parlar-vos del canvi repentí de Juan Gris d'aquest desordre amenaçador a aquest control arquitectònic. Si prenc en consideració l'ansietat que va agafar a París gairebé cada dia, l'atractivitat del control arquitectònic aleshores té un aspecte diferent, com a reparador davant les forces destructores massives. Picasso sembla haver estat capaç de mantenir la seva pulsió a destruir en tensió amb el seu desig de fer coses. Per exemple, la dona amb un collaret a la dreta, fins i tot si Picasso parlava d'Ingres com a model de conducta per la seva obra a la dreta. Amb aquesta pulsió destructora ho envaeix tot amb la destrucció dels punts pointillistes de la família feliç de Launay a l'esquerra. És un acte de destrucció perpetrat el 1917-18 a mesura que la doctrina de la guerra total va ser declarada. En el cas de Juan Gris, penso que és molt poc freqüent que la reparació i la destrucció coexisteixin en una única obra, encara que suggereixo que sí que ho fan en la seva natura morta en placa de finals del 1917. I allò reparador és sovint dominant, com a l'obra de la dreta i com a moltes altres de les pintures que us he ensenyat durant tota la meva intervenció. He deixat fora d'aquesta lliçó magistral l'obra de guerra del, soci de la preguerra de Picasso, Georges Braque. Però recordareu que ell va ser testimoni presencial d'aquesta massacre del 1914-15 abans de ser ferit de manera, molt greu al maig del 1915. Una miqueta més tard, un any més tard, va ser tornat al seu estudi de la preguerra prop d'Avignon i li escriu a Rosenberg. I ara cito: "El temps passa ràpidament", escriu Braque, perquè la feina em fa oblidar moltes coses. Em sento feliç d'haver començat algunes natures mortes i penso que em podré acabar algunes abans de marxar. Quina alegria, me n'adono,
poder fer-ho. Després de tant de temps en què no podia treballar, poder tornar a capbussar-me amb una obra. El pintar natures mortes cubistes, com diu Braque, literalment és una alegria. Per ell, certament. El poder estar actiu en el seu estudi un altre cop era una experiència cicatritzant, una experiència guaridora. Hi ha un aspecte fosc i una cosa com també del gran plaer en l'acte de pintura, com l'obra que produeix a la dreta, el 1918-19. Però no és amb la reparació i les seves coordenades cubistes amb el que vull acabar la meva ponència. Com algú, com jo, format en els anys 60 i 70, quan el modernisme i les seves històries eren cabdals, sempre he volgut trobar maneres d'escapar del formalisme, com una manera d'enfocar visualment les coses. No he pogut mai acceptar la visió formalista del cubisme. Fins i tot si reconec que el gran defensor del cubisme de la guerra, Pierre de Verdi, va construir el que podríem anomenar un posicionament formalista el 1917. Jo no he pogut mai acceptar l'equació reduccionista. Cubisme és igual a formalisme, és igual a, doncs, distància cultural i social. Com John Golding, jo continuo convençut que el cubisme sempre ha tractat sobre la representació, tant un qüestionament de tot allò que pictòrica i escultòricament fa que la representació en pintura i escultura sigui possible, i un projecte artista individual per explorar el que l'art representatiu podria esdevenir quan, doncs, es distancia del naturalisme. Va sobreviure durant tot el període del 1914 al 18 a París, argumento, perquè Picasso i els cubistes no varen voler ser propagandistes o reporters al servei de l'assassinat en massa. No és un escapisme. Penso que va ser un rebuig. Un rebuig. No podien evadir-se de la realitat de la guerra. El que la supervivència del cubisme a París va portar, després del 1918, no va ser el que, per mi, no va ser l'abstracció reparadora. Va ser, com a metàfora i com a obertura metamòrfica, nous tipus de figuració, especialment a l'obra de Picasso a partir dels anys 20 i més enllà. Això, aquest alliberament de metàfora i de metamorfosi, us heu d'imaginar aquestes diapositives perquè l'ordinador m'està fallant. Aquest alliberament de metàfora i de metamorfosi en una nova figuració postcubista faria possible, evidentment, la més reputada de totes, la pintura més famosa, pacifista de totes, que no necessito esmentar. I, evidentment, són les pintures postcubistes que no haguessin pogut ser produïdes sense això. Sense això no hi hagués hagut el Guernica. Gràcies. Ara se suposa que m'he de quedar aquí i respondre les vostres preguntes, oi? Recordeu, si us plau, utilitzar un micròfon perquè jo us pugui escoltar i li pugui traduir a l'anglès. Hola, bona nit. Si hi haguessin preguntes, sisplau, els micros aquí, els agrairem que parlin al micro perquè així ens puguem traduir-li amb el ponent. I algú li hauria de donar un receptor al ponent. Si us plau, si algú m'escolta o... A veure... D'acord, s'ha de posar el receptor. Saps què passa? És que se'm caurà, diu. És a dir, que em sembla que vol que l'Anna Guarro li tradueixi. Hola, good evening. No s'ha posat el receptor, no sé què fer. Per què no es posa el receptor? La pregunta és en anglès. Una pregunta, la relació entre Juan Gris i Picasso? Era una bona relació o no? Perquè jo sempre he pensat... Mira, va passar per períodes que no eren bons, però durant la major part de la guerra va ser una bona relació, perquè, clar, Picasso doncs, va estar fora durant gran part de l'any 17 a Roma i a Madrid i a Barcelona. Però la meva impressió és que
fins al 17 va ser una bona relació. I va ser a través de Picasso l'any 1915 que Juan Gris va posar-se en contacte amb Leon Rosenberg. I, evidentment, segurament te n'adonaràs que abans de l'any 14, abans de la guerra, Gris doncs parla bé de Picasso. És a dir, que penso que era una bona relació durant la guerra. Ara, segurament tu tens una segona intenció en aquesta pregunta. Quina és la teva segona intenció? Una persona em va dir un dia que Picasso li va dir al seu marxant, és a dir, a Leonce Rosenberg, que si publiqués o promogués les obres de Gris ja deixaria de treballar per ell. Crec que això, a veure, no estic segur que això sigui veritat, i no sé si tenen cap evidència per demostrar-ho. Però és certament veritat que... A veure, mira, diré una cosa més. El 1918 estem just després de Pagat, i certament va haver un trencament a la relació de Picasso amb tots els artistes implicats amb Leon Rosenberg, degut a Mabel de Trésias. Mabel de Trésias, que és l'obra d'Apollinaire, aquesta producció. I Rosenberg en particular, no només Rosenberg, però un grup dels cubistes, varen odiar aquesta obra, o varen odiar específicament els dissenys de Gégé Perrat, que era un gran amic de Picasso. I degut a això, varen signar un text que va ser publicat als diaris, i Juan Gris era un dels signataris, i això ho va fer per solidaritat. I Apollinaire immediatament va dir: he trencat amb els cubistes comercials. Ara només m'interessa el gran cubista, i amb això volia dir Picasso. I va dir: i em sap molt de greu, Gris, va dir. Ara bé, no estic segur del que va succeir aleshores. Estem parlant de finals de l'any 17, pel que fa a la relació de Picasso amb Juan Gris, però sens dubte Apollinaire es va fer difícil en aquest moment, i a partir del 18 potser la relació es va distanciar. Però això no és un tema que hagi analitzat en profunditat. Jo em pregunto, perquè vostè ha estat dient que el rebuig no era un escapament durant la Primera Guerra Mundial, però durant la Segona Guerra Mundial Picasso va escriure una obra de teatre, Desig atrapat per la cua, no sé com traduir-ho a l'anglès, una obra de teatre. A quina obra de teatre et refereixes? Sí, el desig atrapat per la cua. I penso que en aquest cas, durant la Segona Guerra Mundial, va haver un clar rebuig i també va ser una manera de riure contra el conflicte. Pensa vostè que durant la Segona Guerra Mundial Picasso pretenia deixar ben i ben clar el seu pacifisme? Penso que el seu posicionament era molt més clar durant la Segona Guerra Mundial, especialment després de la Guerra Civil Espanyola. I en aquell moment, Guernica és tan diferent perquè està tan implicat. De fet, ell se sent directament implicat. I això és molt diferent de la situació de la Primera Guerra Mundial, en què Picasso senzillament ni és combatent ni està implicat. Els seus amics sí que estan en el front, de manera que ell sent ansietat i sent gran preocupació com tothom. Però està preocupat pel que li pugui passar als seus amics. Georges Braque, Fernand Léger... És a dir, amb la gent que ell coneixia i que estaven al front. Penso que és molt diferent després del 37, perquè això sí que va marcar una enorme diferència per ell, la Guerra Civil Espanyola del 36-37. A veure, no sé si ho puc preguntar en anglès, però ho intentaré. Una vegada Gertrude Stein va escriure que el cubisme és molt similar a la Primera Guerra Mundial, on cada racó era tan important com qualsevol altre racó. Què podria vostè dir al respecte? No recordo on està això. Però és una afirmació extremadament interessant. És una afirmació molt interessant i molt intel·ligent, perquè si llegeixes un dels llibres d'Agence, ell diu que era una guerra
essencialment invisible, perquè si de fet estaves al front, no veies res, no veies la mort, excepte al teu voltant. Però si formaves part de l'artilleria i estaves, doncs, amb una metralladora, no veies el que estaves matant. Si estaves al front, l'única cosa que veies era el territori devastat davant teu. I és tot. No veies res més. I a tot arreu era igual, és veritat. I crec que hi ha una veritat horrorosa en el que diu Gertrude Stein en aquesta afirmació. És tot el que et puc dir. Ara bé, si és veritat de la pintura produïda durant la guerra o no, sota l'etiqueta de cubisme o el que sigui, no estic del tot segur, perquè penso que aquestes són pintures que no són com les pintures de l'any 1910-11, fetes per Picasso i Braque, en què podríem dir que hi ha com una mena d'homogeneïtat, almenys en el llenguatge. Ella s'estava referint justament a les pintures del 14 i 15. S'estava referint al cubisme analític, per exemple. Aleshores, sí, no estic del tot segur, aleshores, sobre el que està succeint durant la guerra, encara que hi ha espai, diguem, encara que l'espai i la representació figurativa es van col·lapsar, això és veritat. A mi em sembla que és una frase fantàstica per part de l'Stein, sí que ho és. Sí, vostè pensa que en el rebuig de Picasso hi havia espai per l'humor o per la ironia? Sí, sempre hi ha hagut espai per això. I fins i tot durant la guerra. A veure, hagués pogut fer aquella còpia de Manet, La família feliç, sense humor, sense sentit de l'humor, no m'ho crec, és impossible. Mira, és un humor tan profund i tan ric. A veure, tornem a aquesta obra. Mirem-la. No, això no és el que us volia ensenyar. Què passa? No l'aconseguiré mai ensenyar, és igual. Mira, saps la pintura, que és com una mena de destrucció de la família feliç de Manet, que ell fa com a reproducció? Però l'humor és tan intel·ligent que utilitza el puntillisme, i el puntillisme sempre s'associa a Signac i a Seurat, amb una estructura científica, amb un abordatge científic per fer pintura. Però ell fa exactament el contrari, destrueix tot el que és estructurat d'aquesta pintura. No em puc creure que això no s'hagi fet sense, doncs, el desig de fer riure. I jo penso que Picasso sempre té aquesta capacitat, sempre la conserva. És com un acte de trapella. I jo penso que quan us ensenyava els objectes que són figures, que són com autòmates, torno a pensar que hi ha molt d'humor en aquesta relació. Gràcies, Chris, per una ponència magistral fantàstica. M'ha sorprès quan has ensenyat la diapositiva de l'escultura de Laurent, crec que és l'any 1917. Sí, 1917, 1918, de la guitarra. La guitarra de pedra. És increïblement sensual. És exactament el contrari de tot el que havíem vist durant la teva lliçó magistral. Home, he de dir una cosa. Aquesta obra és d'aquesta mida, de manera que la pots agafar. Quan la veus, sembla que la puguis agafar. I sí, et dona una sensació d'immediatesa física, que és molt sensual, efectivament. I ell utilitza el color. Ara bé, el color està absolutament absorbit per la pedra, de manera que no perd. El color esdevé integrat, per així dir-ho, en la pedra. I conserva, doncs, per tant, aquest caràcter de pedra molt fort. Encara que aquesta pintura, que és tan diferent de la guitarra de Picasso, en què no tens cap mena de sensació de metall. És senzillament color pla. Funciona a l'espai, però és aplanat i és molt diferent. I per mi, aquest sentit de connexió amb el material, fins i tot a les terracotes i a les obres de pedra que fa Laurent més tard, que és tan diferent de la manera en què
Picasso aborda els materials i la seva relació amb els materials. Però jo em preguntava, el canvi en com ell projecta aquest sentit de sensualitat es produeix en aquest moment, succeeix en aquest moment, i no succeeix ni abans ni en qualsevol altre moment. Sí que succeeix abans, perquè amb aquesta guitarra tenim aquest sentit de que no només es tracta d'una guitarra, sinó que també és una figura, i segurament és una figura femenina. I aquest sentit fort d'això. Però a les construccions, que jo penso que són meravelloses, les construccions multimèdia, són algunes de les escultures probablement a les que menys justícia s'ha fet en el segle XX. En aquestes construccions sovint també hi ha com una mena de relació metamòrfica entre la figura i l'objecte. I us he ensenyat la construcció que té una ampolla, oi? L'estudi i també la construcció. I aquesta construcció, la manera en què ell plega la part superior de l'ampolla, veritablement és un corol·lari de com agafa els caps de figures en les seves obres d'abans de la guerra. És a dir, que hi ha com una relació oscil·lant entre la figura i l'objecte que ja és capaç de metamorfosi. I aquesta és una de les coses que jo intentava expressar al final de la meva intervenció. És a dir, una de les possibilitats que estava present al cubisme després va ser agafada durant els anys 20 i 30, és a dir, la possibilitat que una cosa esdevingués una altra. I això va alimentar el surrealisme, evidentment. I un artista com André Masson, per exemple, un artista com Joan Miró, van ser capaços de treballar amb aquest tipus d'element, aquesta capacitat transformadora que va sorgir del cubisme. I el que intento argumentar aquí és que també he parlat de la renovació, oi? Era un projecte encara capaç de renovació després de la Primera Guerra Mundial, i jo sento que sí, que n'era capaç. I el que presentava era un camp de possibilitats no realitzades, però que posteriorment van ser realitzades després de la guerra. Això és el que jo argumento. Gràcies. Molt bé. Ja no hi ha més preguntes? Esteu tots exhaurits, esgotats? Bona tarda. Vostè pensa que d'alguna manera els pintors cubistes haguessin pogut preveure la mort creativa posterior, la mort creativa dels mitjans de masses que Adorno i Benjamin van dir? Te n'adones de que a Jones ve justament d'aquí, en la seva argumentació sobre la cinematografia i la fotografia en relació a la pintura, és Walter Benjamin, I penso que no. A veure, Walter Benjamin, torno a repetir, penso que l'argumentació de Walter Benjamin és extremadament potent i no la rebutjaria mai. Però jo el que intento és argumentar una continuació, una vida de l'art de la pintura fins i tot al final de la guerra, sense negar la força de l'argument de Benjamin sobre la producció en massa i la reproducció mecànica, tal com sorgeix posteriorment, A veure, al capdavall, una de les altres coses importants que va succeir durant la Primera Guerra Mundial, és a dir, el ready-made, el prefabricat, que podríem dir que es connecta amb Walter Benjamin d'alguna manera, però l'altra és la pintura abstracta en les mans de Victor Mondrian i Manier, que donen un futur a la pintura com a art en aquell moment. Però accepto el que dius. A veure, penso que no l'haguessin pogut anticipar en aquell moment a Walter Benjamin, no. Però van rebutjar activament fer propaganda. Perdona, no t'entenc. Que els cubistes van rebutjar fer propaganda i separar-se dels mitjans de masses amb les coses que pintaven. Sí, però jo penso que si havien d'utilitzar la cultura popular a partir d'aquell moment durant tota la guerra, seria la cultura popular de la propaganda d'alguna manera, perquè això, a veure, haguessis pogut utilitzar, què sé jo, d'altres formes, no? La cinematografia, etc. Però hagués estat... Mira, el que intentava dir ja no era un espectacle de consum
que havia estat en el període d'abans del 1914. Això va desaparèixer. I si llegeixes alguns dels escrits que van ser publicats durant l'any 14-18, parlaven de tornar al segle XIX, com si es tractés d'una ciutat de províncies un altre cop. Vostè ha estat parlant de l'avantguarda a França davant de la guerra. Sí. A Alemanya, l'avantguarda, que era de Blauet-Reiter o d'altres pintors, alguns d'ells van passar al front voluntàriament perquè sentien un gran esperit patriòtic. Sí, alguns d'ells almenys. Com a al igual que els francesos, Apollinaire, Aubrac, sí, Léger, que varen anar voluntàriament al front. Zarqui, sí, incloent-hi alguns estrangers. Just abans de la declaració de la guerra, el 3 d'agost del 1914, Blaise Cendrars i l'escriptor italià anomenat Calido, el doctor Canudo, van publicar una crida a tots els estrangers a França que estiguessin implicats culturalment, escriptors, pintors, artistes, etc., per unir-se als francesos si la guerra es declarés. I alguns d'ells ho van fer. Zadkine és un d'ells. Qui més se m'acudeix? Com es diu? Kisly, per exemple, és un altre. De manera que hi havia estrangers, i Apollinaire, evidentment, que pel que fa al seu passaport, Apollinaire era polonès, encara que és el polonès més francès que ha existit mai, segurament. Es va unir com a estranger a les files. Per tant, sí, alguns de l'avantguarda varen implicar-se directament. I jo estava intentant argumentar la meva intervenció que els diaris d'avantguarda o les revistes d'avantguarda que es publicaven tenen un patriotisme. El patriotisme està present i és molt fort. Però la meva pregunta és si aquest patriotisme d'una banda i de l'altra, és a dir, el patriotisme francès i l'alemany, com va el cubisme influir sobre el pensament alemany de l'època? Home, ja ho havia fet, ja havia influït. I podríem esmentar aquí a Paul Klee, els diaris del qual l'any 15, de fet, ell escriu. Ell, doncs, fa una afirmació que William Burgen fa, i diu que l'abstracció és com una resistència. Allò abstracte és com una mena de resistència. Quan hi ha caos en el món, quan no podem controlar el nostre món, esdevenim abstractes, és el que diu. Quan la natura és bona envers nosaltres i podem viure a la natura, som naturalistes. Ell això és el que afirma. I Klee pensa així, i ell probablement està pensant en el cubisme just abans de la guerra, quan escriu. Evidentment, ell és suís, no és alemany. Però ve d'aquest posicionament, com a persona que ha estat implicat amb el Blaureiter, però veritablement no puc parlar en nom de Mau i Maca. Però és una pregunta interessant la que formules. No ho he pensat amb prou profunditat. La primera diapositiva a la seva intervenció és una imatge d'una instal·lació, d'una gran intervenció a l'espai, i l'ha definida com a espectacle. Vostè pensa que l'art contemporani que veiem arreu del món actualment ha esdevingut senzillament un espectacle? Ho sento. Home, suposo, si jo actués com un cavaller de la meva generació i de la meva edat, respondria senzillament, plana i senzillament, sí. Però no, encara m'ho prenc seriosament. Però jo penso que l'espectacle forma part inherent del que és. Si agafem el que és modern actualment, ha esdevingut com una mena d'espectacle, és veritat. I la manera en què s'utilitza, per exemple, la turbina, quan entres al Tate Modern, aquesta sala de la turbina, és un espectacle, utilitza la instal·lació com a espectacle. Per tant, penso que sí. I això, malgrat el fet del que he dit al començament de la intervenció, utilitzo aquesta
instal·lació extraordinària que es va fer al voltant de la Torre de Londres, però no és habitual que 5 milions de persones vegin una instal·lació. A veure, no penso que ni el Guggenheim de Bilbao o d'altres museus tinguin 5 milions de visitants de cop. Doncs bé, si no hi ha més preguntes, només ens queda donar les gràcies a tots vosaltres i al nostre ponent.